Papua Nova Guinea. La oferta. Toni, corre! Tan pendent d'agradar-te, tant! És que són molt complicades, les relacions. Porta una setmana desapareguda. Estic segura que la Bianca pensava denunciar tot això a l'informe. Qui és? Si en 48 hores no tenim la pasta, la pasma descobrirà un cadàver. I a tu no et torna al cap constantment tot allò? Tu creus que quan era la baixa de la mare alguna cosa va anar malament? Aquest nen està molt confós. Però per què, papa? Vull que m'ho expliqui. I és que no, i prou. Perdona. Qui és aquesta gent? No es poden quedar aquí tant de temps. Necessiten la nostra ajuda. Els alemanys els volen morts. Quiero!